Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem com utilitzar el motor de búsqueda de Creative Commons per buscar informació segons les seves llicències d'ús. Com podeu veure, ja estem al motor de cerca de Creative Commons. El primer que podem veure és un selector per poder posar les nostres seleccions i després tot un conjunt d'agrupacions d'informació on nosaltres podem buscar aquesta informació requerida. Aquí, en el primer cas d'ús, utilitzarem Openverse i posarem rius de Catalunya per veure com funciona. Farem una cerca i fixeu-vos que ens dona tot un conjunt de resultats d'aquestes imatges, en aquest cas d'imatges i d'àudios. Què tenim aquí? Si despleguem els filtres, a la part inferior de tot podrem canviar l'idioma, seleccionem en aquest cas català i podrem veure com tenim les llicències que podem seleccionar, per exemple, i la informació que ve definida per aquesta llicència, que és reconèixer l'autor, i també podem accedir a més informació. Aquesta seria la de domini públic i aquesta seria reconèixer el creador i compartir les adaptacions sota els mateixos termes de Creative Commons. Com podem veure, podem fer una cerca bastant interessant i específica del que volem. Seleccionem només aquesta, la de reconeix el creador o autoria, i tenim totes aquestes imatges. Fixeu-vos que totes les imatges mostren la llicència en la seva part inferior. Una vegada seleccionada, podem obtenir aquesta imatge, com podeu veure. Fins i tot ens dona aquesta part d'aquí on ens indica la llicència, i el text que hauríem d'afegir a aquesta imatge. En text enriquit, en format HTML per ser incrustat i en text sense format, és a dir, que bàsicament seria copiar tot el text i enganxar-ho. D'aquesta manera podem utilitzar aquesta imatge amb l'ús de llicències adequat i utilitzar la informació que ens dona aquesta plataforma Openverse. Tornem una altra vegada als resultats. Podem escollir altres llicències o fer un filtre més acurat, però en aquest cas anem a utilitzar un altre portal. Anem a utilitzar, per exemple, el Google Images i farem el mateix, rius de Catalunya. Farem una cerca i això us sona, correcte? Us sona tot el que és el cercador de Google. Com podeu veure, les pàgines que ens apareixen són bàsicament de Wikipedia, Flickr, Piclist, que són portals on es tenen en compte les llicències Creative Commons. Llavors, fixeu-vos que surt llicenciable, totes les de Wikipedia en principi són de domini públic, d'acord? Menys aquesta. És a dir, totes aquestes les podríem utilitzar. Tornem al portal. Utilitzem un altre d'imatges, per exemple, el OneClip Art, i li donem a cercar. Fem i, en aquest portal no existeixen imatges amb aquestes paraules clau de rius de Catalunya. Fem una altra cerca. Anem a Napi, per exemple, i fem la mateixa cerca. Com podeu veure, tenim moltes eines, molts portals que
ens poden donar informació, encara que amb aquestes llicències de Creative Commons no totes estan indexades correctament. Ens podem trobar amb aquesta situació de no trobar resultats. Podem continuar buscant, per exemple, podem anar a Vimeo, fer cerca, a veure si ens dona resultats, amb aquestes paraules claus de rius de Catalunya. Si hi haguessin resultats, ens haurien de donar les llicències, sigui de domini públic o no. Ja sabeu que Vimeo, d'acord, és un portal de vídeos, de multimèdia. I aquí teniu, d'acord, que en principi aquests vídeos els podríem utilitzar. D'acord? Amb aquest portal de cerca de Creative Commons, com podeu veure, ens podem assegurar que les llicències i les imatges i els documents que utilitzem són els adequats i es basen en aquest tipus de llicència on podem adaptar els nostres continguts o hem de fer honor als creadors o als autors d'aquestes obres adaptant-les o deixant-les tal com són. Hem de tenir molt en compte les llicències. Això és tot. Fins la propera.